Presentació. Benvinguts a l'exposició Caput Aunavis. A Cara o Creu, una exposició sobre el món del joc en l'antiguitat. Molts jocs han deixat petjada, peces de joc ibèriques llançades a la brossa, petites fitxes de taulers romanes perdudes, joguines trencades arraconades... Objectes arqueològics que ara el Museu de Granollers, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona, han rescatat dels seus magatzems per mostrar-nos com, petits i grans, hem anat jugant al llarg de la història, des dels temps dels ibers, passant pels romans i fins a l'època medieval.